Una serie que, o sea, que me gusta mucho, sobre todo, o sea, sí, me gusta mucho por todos los valores que inculca, o sea, por todo lo que pretende. Vale, ya le he acabado y he escuchado tus audios. Es que el hecho de que traten las enfermedades mentales así, o sea, el tema de la ansiedad, o sea, No sé, es que me ha gustado un montón. Por cierto, la música es y el tema de la depresión, el tema de los traumas, es que todo eso en el personaje de Paul, o sea, de Paul, es que es genial, de verdad. O sea, más dificultad porque no es una película, es una serie. Entonces, bueno, por una parte pueden mostrar más cosas de la novela y pueden ser más fieles, pero por otra lo tienen que estructurar y tal. Pero no sé, o sea, me parece una pasada de verdad. Si te lees el libro, vaig acabar ahir la sèrie i la veritat és que no m'ha defraudat gens. Em recorda un poc a això quan estan entrevistant a un artista i diu com està parlant, per exemple, d'un disc i parla del concepte del disc. Pues, no sé, ho vaig pensar veient la sèrie que això de concepte no, es veu molt en aquesta sèrie perquè és que és la tipografia, és la banda sonora, és l'estètica, els colors, el so i la música en general em pareix de molt bona qualitat, que està molt ben feta. Jo vaig veure la sèrie amb auriculars. Respecte el llibre, o sigui, respecte l'adaptació en si, Connell no tant, però a Marianne me l'havia imaginat tal qual és l'actriu Daisy Edgar Jones, que té, té la meva edat, 21 anys. O, per exemple, m'han passat en escenes senceres. Hi ha una escena, en el penúltim capítol, una escena que està Connell en sa casa soles en la cuina amb una cervesa. Eixa escena me la vaig imaginar tal qual, o sigui, molt heavy. Em vaig apuntar de la novel·la, una de les coses, sobretot de l'estil de l'autora, és que per a descriure les escenes es fixa molt en detalls molt, molt menuts, en gestos d'una persona, en la veu, en detalls molt, molt minúsculs. I crec que això es veu superbé en com han enfocat i en les càmeres que han utilitzat i tal, perquè, no sé, hi ha molts primers plànols, hi ha molts plànols de tall, es fixa molt no sé, en la textura de la pell, com trasllades una característica de l'estil d'escriure d'una persona a la pantalla. O sigui, això m'ha cridat molt l'atenció i m'ha agradat molt. Sally Rooney se centra molt en la relació de Connell i Marianne. Jo crec que era molt fàcil adaptar la història en aquest sentit i no haver de retallar molt, perquè ja aquesta història està molt enfocada, molt focalitzada. Mínimes diferències que he vist, sí que és veritat que tota la part familiar de Connell no és tant. Sobre la família de Marianne, també he vist algunes diferències en el sentit que tinc la sensació que el pare no té tanta presència com en el llibre. Eixe paper del pare, d'autoritat, li la passen més al germà, que a mi en la novel·la el germà de Marianne em sembla més punyeta, però no és eixe aura que té en la sèrie de misteriós, silenciós, la mirada, que pareix que va matar-te en la mirada, o sigui, que fa por, o sigui, fa poreta. Jo me l'imaginava diferent en la novel·la també. I una cosa curiosa d'això de la família de Marianne i dels canvis que han hagut és que jo crec que he pogut entendre més i millor o d'una manera diferent la relació que té Marianne amb sa mare, que en la novel·la jo crec que no ho havia vist d'aquesta manera o potser no m'havia parat tant a veure-ho. També es veu molt, jo crec que és un tema que també està en Big Little Lies, la sèrie d'HBO, que com el fet que un pare maltractador, aquesta educació violenta, agressiva, autoritària, també cala en els fills, i jo crec que es veu molt també en el germà de Marianne, que l'autoritat del pare en morir ha passat al germà i la mare continua estant com per sota el germà perquè ell és l'home. Tinc aquesta sensació, no sé si vosaltres ho heu vist així, però això, la relació de Marianne i sa mare, o sigui, no sé, l'he vist més amplificada en la sèrie, diguem. I, bueno, ja per últim, per acabar, una sèrie aixina de dades random, perquè duc des d'ahir super friki fangirleo, buscant coses sobre la sèrie. Pues he llegit algunes curiositats, com per exemple que les localitzacions de gravació de la sèrie són els llocs de la novel·la, o sigui, està gravada majoritàriament en Irlanda, i això em sembla superguai perquè
és molt coherent, no? O sigui, per a mi Normal People té una clau local que em sembla molt guai, el debat este de poble-ciutat. Per exemple, les escenes de Dublín a mi em semblaven superguais perquè, o sigui, l'escena de Paul Mescal de Connell entrant per la porta de la Universitat de Trinity, jo vaig estar l'estiu passat i jo vaig entrar per ahí per a fer una foto. I què més? Per a mi és coherent tant amb el que reflecteix l'autora en la novel·la, com que també és coherent amb com és l'autora, amb el seu estil d'escriure, amb el seu discurs. O sigui, per exemple, una altra curiositat és que en la sèrie contractaren a un intimacy coordinator per a les escenes sexuals i crec que diu molt de la sèrie perquè un poc el discurs que se li veu en les històries que escriu, una de les línies clares és el feminisme, i dins del feminisme està el tema de les cures, no? De parlar més sobre les coses, assegurar-se que els dos actors, que són Paul Mescal i Daisy Edgar Jones, estigueren còmodes i estiguera tot bé en aquestes escenes, perquè hi ha, com es diu, nudes en valencià, nudes, desnudos, nueces, no sé. Que n'hi ha escenes d'això, vale? El que estava dient, l'Intimacy Coordinator, que hagin dedicat una part del pressupost i dels esforços en contactar una persona que coordina tot això, diu molt, no? La joventut dels actors també em sembla una passada i supercoherent, perquè el fet que una persona jove també tinga una veu, si arriba a ser un referent per a la gent de la seva generació, em pareix molt guai, i el fet que Sally Rooney siga jove i sàpiga representar això també diu molt que els actors que han agafat són molt joves. Daisy Edgar Jones té 21 anys i Paul Mescal té 24. I bueno, ja està. Si no heu vist la sèrie, heu d'anar a veure-la. Jo recomano primer llegir el llibre, sempre llegir el llibre abans de la sèrie. Bueno, la sèrie és una col·laboració entre Hulu i la BBC, i en Espanya es pot veure en una plataforma que jo no coneixia, que es diu Starzplay. Comenteu així baix i continuem parlant així baix, i no sé si esteu d'acord en el que jo he vist, si no esteu d'acord, si heu vist altres coses, tot així baix. I jo crec que ja està, ens veiem en el pròxim vídeo. Moltes gràcies per veure els meus vídeos i per seguir-me en xarxes i tot, i ja està. Adéu.